Un dels millors sommeliers espanyols, amb tota una referent al Japó en el sector del vi. En tasten més de 30 de tot l'estat i s'aturen sobretot en els de la Deo Costés del Segre. Hablamos de la pell como un vino hecho en una viña en Castelló de Farfanya. Aquesta periodista i sommelier japonesa pren nota del gust i l'aroma dels vins, però també de les històries que hi ha dins de cada ampolla. Las cepas realmente parecen personas mayores apoyadas con sus bastoncillos que realmente han visto pasar la historia de esos 125 años. Al final el vi té que emocionar i els vins en si emocionen, però potser t'arriba més a l'ànima quan realment saps una miqueta més d'aquell vi. Entre els vins que han tastat, l'Ausells de Tomàs Cusiner, que fa temps que exporta al Japó. Tomoko Ebisawa no perd l'oportunitat de visitar el seu celler al Vilosell. Aquest és un dels vins que més èxit té al mercat nipó, on encara hi ha poca presència de caldos catalans i espanyols. Los amantes de vinos de alta gama no conocen muchos de cosas de España. Conocen muchos de Francia. Todavía no hay muchos imágenes de alta calidad. Es que en nuestro mercado hay un montón de vinos baratos de España, de otra región no catalana. Tomàs Cusiner va exportar l'any passat 40.000 ampolles al Japó, un mercat que destaca pel seu nivell d'exigència. Ells volen saber-ho tot, volen ser molt conscients de què hi ha darrere d'una botella de vi. Interessa la més alta qualitat, però acaben venent tot el nostre bagatge, tot el que és la bodega, el lloc, la finca. I en Japó sí que hi ha una cosa molt clara, si treballes bé tens un client per sempre.